Muy buenas, amics i amigues de Televisió de l'Almassora, benvinguts a la roda de premsa amb la nostra alcaldessa, Merche Galí. Merche, molt bon dia. Hola, molt bon dia, José Luis. Pareix que per fi, després de 2 anys, ens podrem ficar la samarreta de la penya. Pues sí, la veritat és que ja teníem ganes en estos anys. Només me l'havien ficat, va fer-nos una foto i ens recordamos de que anaven a ser festes, però que no podien ser, aixina que sí, aquestes són les primeres festes que anem a poder fer, encara en situació de pandèmia, però en molt millor situació de la que estàvem fa uns mesos, amb tota la població major de 12 anys també vacunada. Recordar una volta més, perquè no me cansaré de dir-ho, que tots aquells que no se ho vulguin repensar, no s'han vacunat abans, pues que encara poden vacunar-se, perquè el centre de vacunació de Sant Felipe està ja desmuntat, però en el centre de salut d'Almassora seguissin vacunant a tots els que se ho repensen i vulguin unir-se a tots els que ja estem vacunats i que gràcies a això pues, se poden fer pues, festes com anem a fer enguany, encara en mesures de seguretat. En molts dubtes, aquestes són unes festes, jo ho torno a repetir i no me cansaré, molt complicades, perquè la gent me pregunta, i tindrem que fer portar mascaretes, podrem menjar al carrer, podrem... Pues, tenim molts dubtes, i no perquè nosaltres vulguem mantenir la incògnita, sinó perquè simplement pues, les mesures que va dictar la Generalitat, que és l'administració competent, Sanitat, les va dictar fins al dia 8. El dia 8 és el dia en què anem a arrencar aquestes festes de la Mare de Déu del Roser, per tant, serà començar les festes i que hi hagi una altra normativa que tindrem que estudiar, que se ficarà en vigor el dia 9. Així que jo des d'ací pues, demanar una miqueta de paciència a tot el món, de comprensió. Tot el que hem muntat ara ho hem fet per a que se complisca la normativa que ara està en vigor. Suposem, però no ho sabem perquè no s'ha dictat, que la normativa del dia 9 pues, serà més flexible que la que hi ha ara en l'actualitat, però la realitat és que ara tenim esta, que seguim estant en pandèmia, però que ja estem en una situació que se fa compatible en les festes i per tant arrenquem en unes festes pues, molt esperades, com tu acabes de dir, tots amb moltes ganes i jo crec que molt necessàries, perquè al final les persones pues, som socials per naturalesa i necessitem retrobar-nos, necessitem pues, interactuar els uns amb els altres i al final les festes són bàsicament això, no? Relacions personals, tornar-te a trobar en amics, tornar-te a trobar en gent, tindre uns dies de, com se diu així en Almassora, per a desemboirar-se, no? per a ficar els problemes pues, bueno, en el caixó i deixar-los allà aparcats durant una setmana i per això pues, bueno, el poble s'engalana i si les nostres les banderes entre els rebosteros i bueno, ja veiem les barreres que estan ficades i jo crec que tot això pues, bueno, és motiu per a celebrar enguany, a més de per a celebrar que homenatgem a la Mare de Déu i que ens retrobarem i que tornem a celebrar festes, pues, també van a suposar la celebració de que a poc i gràcies a la responsabilitat de tots ens estem recuperant d'esta pandèmia que tant de mal ha fet a totes les persones pues, que malauradament l'han patida, als seus familiars que han vist pues, que se n'anava algú dels seus familiars i també pues, a l'economia, al comerç, a tot, perquè han sigut molts els sectors afectats i per tant es fa necessari reprendre l'activitat per tal de que moltes persones pues, puguen seguir-se guanyant el seu pa de tots els dies, pues, que des dels ganaders, els pirotècnics, les floristeries, les tendes de roba, l'hostaleria, tots necessiten aquesta reactivació i se poder tornar a treballar, poder tornar a obrir les persianes i recuperar tot aquest temps que ho han estat passant molt malament i que se necessita molt. Així que ja ho tenim tot preparat, hem repartit ja més de 1.000 programes de festes, un programa versió reduïda, diferent, perquè molts actes no estaven encara previstos ni se podien fer en aquell moment, però hem ficat un codi QR que jo crec que ara, després d'aquesta pandèmia, això ja
tots hem après com s'utilitza, té un xicotet codi QR ací, i si el consulten es dirigirà a l'enllaç de la nostra pàgina web i allí podran veure actes que no s'han arreplegat ací, perquè quan se va enviar a la impremta pues encara no se podien fer, podem veure esbous, per exemple, que ací no estan inclosos, i alguns actes també que s'han... i este QR s'anirà actualitzant constantment per el nostre departament de comunicació. Sara s'ocuparà de ficar-lo enllestir tots els dies, i Álvaro també, que són les dues persones que porten comunicació, i ahí podran consultar perfectament què és el que se fa i el que anem canviant, i si és nova normativa també la ficarem ahí i adaptarem els actes a la nova normativa que hi haurà el dia 9, i que tots els valencians, ja no hi van els almassorins, tots els valencians estem esperant pues, que siga una normativa molt més relaxada, perquè som pues, bueno, de les primeres comunitats autònomes que hem estat ja en risc baix. Això vol dir que, bueno, que hem fet bé els deures, hem aconseguit mantindre el virus a ratlla, i sobretot en aquestes festes tenim que demostrar que som capaços de disfrutar, de passar-nos-ho bé, però de seguir mantenint el virus a ratlla conforme hem fet fins ara. La nostra alcaldessa estava comentant que Sara mos mantindrà el dia en el QR. Sí, ja sé que molts mos esteu dient, jo no tinc QR, tranquils, a l'alcaldessa i a mi mos podeu preguntar per el carrer i mos comentarem totes les coses. En el que ha comentat la nostra alcaldessa me quedo en responsabilitat i seguretat. Són unes festes estranyes, tenim que ser responsables, i sobretot reconec que els més joves tenen que tindre aquestes ànsies d'eixir i de l'abracito, això també ho tenim els majors, però ja que estem parlant de joves, nosaltres havíem comentat les reformes que se podien fer a l'Ateneu del carrer Santa Bàrbara. Estem en allò? Estem en ello. Esta mateixa setmana ja vam estar la regidora de Joventut i jo mateixa, junt amb l'arquitecte i l'empresa contractista, que és la que anirà a executar este projecte, una empresa de la Vall d'Uxó, d'ací de la província de Castelló, que això també és bona notícia, no? Quan són empreses de la província que se queden les obres. Són unes obres que estan fixades en 148.000 euros i que van a suposar pues, una reforma molt important de l'Ateneu Jove. Jo el que més vull destacar és que aquest edifici del carrer Santa Bàrbara no era de l'Ajuntament, era de la Conselleria d'Educació, i que durant tot aquest temps hem estat tramitant aquesta sessió gratuïta a l'Ajuntament d'Almassora, i per tant ara ja és un edifici nostre i això ens permet invertir en ell. I en què consistirà aquesta inversió? Pues el primer que volem fer és que siga un local accessible per a que puguen allí anar qualsevol persona independentment pues de la seva mobilitat o independentment de les seues aptituds. Així que això serà el gros de la reforma, serà el convertir aquest lloc en un lloc adaptat, tindrà el seu ascensor també, perquè està dividit en diverses plantes, i després el que busquem és tindre pues, unes zones més diàfanes on se puguen fer pues, activitats molt diferents. Ara en aquest moment pues, aquest edifici està pues, molt compartimentat, això fa que no siga útil, que tinguem molt problema per a fer pues, tallers, classes que se fan en ese centre, i el que volem és això, pues, que fer-lo molt més útil. Tindrà una aula d'informàtica, que jo crec que això serà pues, una de les potes més importants, i se Ateneu tindrà una aula d'alfabetització, hem dit, una aula d'alfabetització, i on podran anar joves, majors i qualsevol persona d'Almassora pues, a dependre, a utilitzar les noves tecnologies. El QR ja segurament no farà falta, perquè ja és una assignatura que tenim tots superada de veure les cartes dels locals d'hostaleria, que ens hem acostumbrat a com se fa, però sí un lloc que ens ajude pues, a fer moltes altres més coses que se poden fer gràcies a les noves tecnologies, que es poden facilitar molt la vida, evitar desplaçaments, i que tots pues, bueno, que tenim que dependre per no quedar-nos a la cua. Això serà el 50% d'aquest projecte anirà financiat per els fons FEDER,
Estos que, com ja saben tots, 23 de desembre de 2023 tenen que estar ja completament executats i s'enmarca dins de pues, bueno, una línia d'actuació que van voler fer per a gent jove, especialment, però que també aplegarà als barris. En un principi se va pensar en fer un edifici diferent, però gràcies a aquestes gestions que van fer i aquesta sessió gratuïta que ens ha fet la Conselleria d'Educació, pues, podrem aprofitar els diners que teníem per al nou edifici en fer la reforma de l'Ateneu i també la reforma de l'auditori del carrer de Boqueres, que en aquest moment ja està portant-se a terme per una altra empresa també de la província de Castelló, en este cas Rafael Zarzoso, que és una empresa que ve de Segorbe i que està ja t'he dit que adjudicar i executant-se ja. I entre aquests dos edificis anem a tindre una molt bona resposta, crec jo, per a tots els joves de Almassora, en el que podran fer pues, activitats molt diverses en ells i des de on, pues, des del Departament de Joventut ja està treballant-se en quin serà pues, el calendari que volem portar ahir. També el de l'Auditori de Boqueres pues, donarà mantindrem el que és el recinte escènic també per a que pues, puguem fer pues, obres de teatre, que puguem continuar els assajos que se feien de l'Associació de Bombos i Tambors. Volem també ampliar aquesta oferta pues, a Álvaro Falomir, a l'Institut Errando Vilar, al Col·legi Santa Quitèria, que van a quedar prop de la zona de l'auditori i que serà un lloc, jo crec que estupendo per a poder això, aprofitar-lo tota la gent del seu entorn i també el parc de Vial, que podrà donar allí les classes teòriques també, jo crec que estupendament. Aixina que jo crec que ha sigut pues, un encert el modificar aquest pensament primer que se va fer d'un gran edifici per estos dos i que a més ens pues, permet estar en dos punts diferents de la ciutat i donar un millor servei. Ja que havíem tret coses antigues, casos perquè vegin que estem recordant-los, aunque estiguem ja en hivern, tu no t'oblides de la nostra playa. Seguim les reunions en el port i en costes per millorar-la? Sí, pues esta setmana que està sent molt intensa, pues una altra de les coses que vaig poder fer va ser esta reunió en costes, a la que me va acompanyar Carmina Martí Navarro, però també un representant de cada un dels grups municipals a l'Ajuntament. Vam estar, com ens estem mostrant en aquestes reunions, tots units, reclamant a costes pues, aquestes obres tan necessàries de regeneració. En aquesta ocasió, en aquesta reunió, vam estar parlant sobretot d'aquesta disponibilitat de diners que té el port de Castelló per tal d'invertir en la nostra costa i vam estar preguntant per quin era el projecte que estaven preparant. Des de la direcció de costes es van estar explicant que tenen el plec per a contratar el projecte enllestit. És un plec que ascendís el projecte a 90.000 euros per a la redacció de quina serà la solució per a la nostra costa. En aquest cas, el plec marca que ha de ser una inversió que se farà en la zona de Pla de la Torre, a la part més sud de la nostra costa, que encara no se sap exactament quina serà aquesta actuació, perquè aquesta actuació el que la proposarà serà finalment el tècnic redactor del projecte i que ja la tenen en Madrid per a la seva licitació. Ens van dir pues, bueno, que això és un projecte a més llarg termini, perquè primer ha de redactar-se òbviament el projecte, després ja té que licitar-se les obres i després executar-se, però que des del port i costes, i nosaltres també, havíem estat parlant de la possibilitat d'anar ja fent algun tipus d'inversió que se poguera fer a curt termini, donat que el president del port, en la reunió que vam tindre així en l'Ajuntament d'Almassora, ens va dir que ell ja volia fer alguna inversió durant l'any 2022. I vam estar parlant de quines podien ser aquestes inversions a més curt pla, i pues, nosaltres des de l'Ajuntament es van proposar que podrien ser, al nostre entendre, molt ben acollides si se continuara la passarel·la
anclada en les dunes que se va fer en una intervenció ja fa temps en costes. Pensem que és una inversió que se fa ràpida, que no necessita d'un projecte molt complicat i que a més ha donat molt bon resultat perquè és una passarel·la que s'utilitza moltíssim, que ha sobreviscut als embats dels últims tempestats que han hagut, els últims temporals, i que per tant nosaltres abogàvem perquè d'aquestes inversions ràpides pues esta poguera ser una d'elles, continuar en aquesta passarel·la, perquè sí que és veritat que quan Costes va fer este primer tram, l'objectiu era anar fent trams a lo llarg del temps, quan hi haguera disponibilitat de diners per part del Ministeri, i anar completant aquesta passarel·la que és tan ben acollida i que a més té dos finalitats: el poder circular els peatons d'una forma segura i a més molt agradable, perquè vas pues, quasi per damunt de la sorra de la mar, i segon, pues, el poder d'alguna manera ajudar a pal·liar les conseqüències dels temporals. La duna que se crea en aquesta zona aconsegueix parar pues, molta aigua, o parar per lo menos la força de l'aigua, que se faça menys mal als veïns que allí viuen. També vam dir que nosaltres pensàvem que una de les inversions que se podria fer a curt termini seria pues, tot el reforçament de l'actual muro, perquè està ja pues, molt deteriorat en alguns trams, uns altres pues, ja s'han sigut renovats, però uns altres no, i pensem que això també podria ser una de les millores en què s'utilitzaran els diners del port. També vam estar parlant de la possibilitat de tipificar més arena, de la que traguera el port del seu propi drenatge, de la Bocana, pues que també pensàvem que la podien portar així al Masora. O sigui, vam estar apuntant diverses actuacions que crec que millorarien la nostra platja i que se poden acometre ja, i mentre pues, que vagin guardant diners per a quan estiga preparat ja el projecte de regeneració, que també esperem que el Ministeri siga àgil en la seva licitació per tal de poder-lo fer pues, el més pront possible també, donat que pues, bueno, és evident, més que evident, que a la nostra costa pues, el projecte de regeneració que se va fer en la part de Benafeli pues, és insuficient encara per a poder sentir-nos protegits i guanyar-li encara pues, metres a la mar, antes de que siga la mar la que ens es guanyi a nosaltres. I això va ser la reunió que vam tindre ahir en Costes, i també va eixir d'ahir una proposta que va ser llançada per les associacions de veïns en la reunió que vam tindre així en el president del port, i que a Costes també li va pareixer bé, i va ser la conformació d'una taula de treball en la que hi hagueren tres parts: l'Ajuntament d'Almassora, Costes i el port, perquè pensem que és una manera pues, molt més útil per a que pues, tots puguem treballar en aquestes inversions que volem portar a curt termini i també les inversions a llarg plaç, i que d'aquesta forma pues, bueno, tots assentats en una taula crec que és la forma més senzilla i en què més podem adelantar, perquè fins ara o ens hem reunit nosaltres en Costes o nosaltres en el port o el port en Costes, però mai hem estat les tres parts interessades en una mateixa taula, i va ser un, pues, bueno, una proposta molt ben recollida per tots. Merche, alguns veïns d'Almassora estem observant que últimament, bueno, en l'últim temps, estem millorant una miqueta en el reciclatge. Ara, almassorins, encara ens falta un muntó, un muntó, un muntó. Fiquem un granet més d'arena. Ara venen festes, també tindrem reciclatge, contenedors marrons. Realment, com estem? Pues encara, com tu acabes de dir, estem encetant. Portem des del dia 8 de juny en els contenidors marrons al carrer. Hem arreplegat aproximadament 50.000 quilos de matèria orgànica, que no són massa, però sí que la veritat és que el que observem positivament i que valorem bé és que cada mes hem anat superant pues, les xifres de les anteriors, així que encara estem lluny del que tindria que ser òptim, perquè al final en una ciutat pràcticament el 70% del residu tindria que anar al contenidor marró, perquè el que més fem és matèria orgànica i molt poquet a l'RSU, que és el del contenidor verd,
I bueno, encara estem molt lluny, però el positiu de tot és que més a més anem fent-lo millor i més que tenim encara que millorar. Ens han donat ara en aquesta ocasió un premi de ADE Comunica, ha premiat a l'Ajuntament d'Almassora pues, per tota la campanya de comunicació i informativa que se va fer quan hem ficat els contenidors marrons, una campanya que encara continua perquè té diversos trams i que bueno, jo crec que tots recordaran pues, ese vídeo que van fer en què apareixien per ací per la plaça tots uns xiquets en uns arbrets que són com el logo que hem utilitzat i bueno, va, és una campanya molt gran en la que ha ajudat moltíssim l'empresa d'Almassora WS que ens ha fet pues, tot el que és la maquetació i ens ha fet els logos i ens ha fet tota la imatge que té que veure en això, però també han participat molt en aquesta campanya pues, tots els col·legis i els instituts d'Almassora que s'han sumat, el nostre educador ambiental que va estar treballant també, l'empresa de la replegada de residus, FCC, que ens ha portat també material i que ha repartit tots els contenidors de marrons i això ha sigut un treball que hem fet entre tots, que ara ha guanyat aquest guardó a l'originalitat i aquesta forma de comunicar i el més important de tot és pues, bueno, que se mos quede gravat la necessitat de seguir gastant aquest contenidor marró, que és imprescindible, que pràcticament si separem del fem el que va al contenidor marró, pues, volem que ens quedem ja en molt poqueta cosa i que enguany vam començar en aquests primers contenidors, però que cada any anirem sumant més contenidors marrons al carrer. Ahir mateix vam estar en Ecofira veient diverses possibilitats per a millorar la nostra replega de basura. Vam tindre també esta setmana el primer acte ja de participació ciutadana en relació en el projecte, en el pla de residus local, que està treballant una empresa especialitzada en ese pla de residus i va fer la primera presa de contacte en el públic entre els comerços i les associacions perquè bueno, el tema de la replegada de la basura és vital i fonamental que ho fem millor. Mos la basura per les orelles, no? Com se sol dir, a Europa ja ha ficat l'objectiu en Espanya i ha dit no ho esteu fent bé, teniu que millorar, n'hi ha que reciclar moltíssim més i tots tenim que ficar-nos pues, en aquest treball perquè, primera, perquè venen sancions, ja hi ha sancions a Espanya per no complir els objectius que tenien fixats per Europa i sobretot pues, bueno, perquè no tenim un altre planeta i al final pues, som conscienciem tots de reutilitzar més les coses, reduir el consum i reciclar molt més o se farà molt difícil trobar llocs on tirar el fem. Així que és un repte que tenim tots els ajuntaments, que també té l'Ajuntament d'Almassora. Agraïm molt a ADE Comunica i ser premi i ser reconeixement i sobretot a qui més ho agraïm és a tots aquells que han col·laborat amb nosaltres per tal de fer-lo possible, que ens donaran aquest premi i tots aquells que tots els dies pues, separen del seu fem la orgànica i utilitzen aquests contenidors marrons. Reciclar i no sols reciclar també. Penseu també que moltes vegades creiem que només tirar un paper al carrer no té importància, però 27.000 papers són molt papers, no? Efectivament, efectivament. Més ja hem parlat de coses molt importants, però la cosa de l'actualitat en el nostre poble són les nostres festes del Roser. Unes festes que, per cert, alguns no han entès encara, i això que la nostra alcaldessa ho ha explicat, el tema del programa de festes. Era un programa de festes que tu dius, això ha sigut un programa, això ha sigut, estem acostumbrats a la reina, a tot, ha sigut circumstancial, no? Efectivament, este ha sigut absolutament circumstancial, jo crec que ja ho hem explicat. Al mes d'agost
les festes populars estaven prohibides. O sigui, és que en agost ni siquiera se podien fer festes. Aixina que mira com ho hem tingut que fer de ràpid i sobretot, pues, bueno, jo des d'ací sempre, ja ho he dit en diverses ocasions també, que les trobarem molt a faltar a la reina i les dames, que van fer una reunió amb elles i elles preferissin tindre un cicle fester normal, començant les festes per la presentació i en maig i després, pues, bueno, fent tot el cicle i acabar en el mes d'octubre, pues, com ho van fer les últimes, la reina i les dames de 2019, que van ser les últimes que vam tindre, pues van poder gaudir de tot aquest cicle fester que comença, bueno, comença realment en el pleno de proclamació, que el fem al mes de febrer, que aquestes ja van ser proclamades i aquest acte sí que el van poder fer, i ahí ens vam quedar. Les anteriors, pues, van tindre la proclamació, van tindre les festes de maig i van tindre les festes d'octubre, van concloure el que era el seu cicle, ja havien acabat, i aquest és el motiu, pues, és el que no tenim reina i dames enguany. Però no obstant aixina, pues, a totes les que han sigut reina i dames de les festes anteriors, queden totalment convidades a totes les festes, a tot el que hem organitzat, que se puguen sumar a nosaltres, a tot, per a que, bueno, per a que se note menys la seva absència, per a que no deixem de veure per els carrers, pues, aquests trajes tan magnífics que porten totes elles, i sobretot per a retrobar-nos i retornar a veure-nos, que és sempre, pues, motiu d'alegria, no? Veure a les que han segut a la reina i dames durant tot un any i que sempre, pues, se queden en el nostre coret, no? Sempre tenen ahí una partaet. Aixina que totes elles queden convidades, a les que estan proclamades però no res més, pues, bueno, les veurem en el mes de maig ja amb tota la normalitat. Gràcies per mantindre-vos ahí pacients, segur que, vamos, ho agarrareu en moltíssimes més ganes quan aplegueu i estareu preparadíssimes. I aquest és el motiu per el que aquest programa, pues, ha quedat aixina des ja passat. No volíem deixar de fer programa, perquè, bueno, el que hem dit, aquestes festes són molt especials, aquestes primeres que anem a fer en pandèmia, i volíem seguir fent aquest programa, pues, bueno, per allò de recordar el que són les nostres tradicions, el recordar, pues, bueno, el donar l'oportunitat també als col·laboradors que han volgut ajudar-nos en el programa, i això va ser degut el motiu per el que s'ha fet, però que hem disposat, pues, molt, molt poc de temps, perquè ja dic jo que en agost estava prohibit, fins al dia 26 de setembre estava prohibit fer bous. És que ha sigut realment com una carrera d'obstacles el poder-lo fer, però estic segura que les festes, pues, que eixiran molt bé, que tornaran alegria als nostres carrers. I ara l'acte més difícil pense que serà aquest encierro que tenim el dia 9 d'octubre, però que també un acte per a celebrar, pues, la tornada dels bous al carrer, que tampoc se podien fer. L'altre dia ens va recordar el pàrroc de la Nativitat, que també haurà sigut la primera processó que se feia, la de el primer diumenge d'octubre, que no va poder ser. La pluja va obligar a que no poguérem traure a la Mare de Déu, però hi serà el dia de Sant en la ofrena, i d'esta manera ens refarem. Esperem que ens acompanyi l'oratge, i este dia, pues, això de 9 d'octubre, que també serà molt simbòlic per a aquesta retornada dels bous del carrer, coincidint, a més, en el dia de la Comunitat Valenciana, no? El dia de festa gran de tots els valencians i valencianes, pues, així traurem al carrer, pues, una tradició ben valenciana com són, pues, els bous al carrer. Si parlem del temps, jo li preguntaré a Isladis Falcó, que per mi és la millor meteoròloga, sí. però si te pareix, i abusat de la teva confiança, m'agradaria fer una miqueta de repàs de lo que no mos diu el programa de festes. Podem fer una miqueta de repàs? Per exemple, es comencem este divendres, què fem? Pues, a mi me pilles fatal, perquè sí, jo no para de fer reunions i de fer tot, i me costa ara moltíssim dir-te el dia avui que farem. Jo el que aconsello és que ho miren en el codi QR, que segur que ho troben, o m'ho contes tu, si ja t'ho has de fer. Muy bien, me la llegit. A mi no m'ha donat temps i vaig un poc perduda. Tirarem el cuet, però el que més me preocupa és l'encierro. Sí. I ese serà el dia 9, ese sí que el tinc controlat, el dia 8 pràcticament. Tenim alguna cosa de seguretat, tenim que anar en cuidado en alguna cosa? Sí, tenim un dispositiu de seguretat,
Més que per el Covid, perquè esperem una gran afluència de públic, sobretot perquè és el primer encierro pràcticament que se fa en Espanya, que no siga encierro campero, és dels pocs que se fan. Han sigut moltes ja les cridades que hem rebut de tots els punts d'Espanya interessant-se per vindre, i per tant, donat que pensem que hi haurà molta afluència de públic, pues han tingut que ficar mesures de seguretat que no hem ficat en encierros anteriors, per tal d'assegurar, sobretot, que se puga córrer en seguretat, perquè si l'afluència de tràfic tapona els carrers, pues difícilment podran eixir els bous i celebrar l'acte. Així que se van a ficar normes per a controlar d'alguna manera l'accés de públic a l'interior dels recintes, també per assegurar-se que no entren menors i que no entra gent que no vagi correctament calçada o que vagi en les condicions que toca per tal de poder córrer en seguretat, i per tant tindrem dos accessos al recinte taurí per a l'encierro, que seran el Raval i la Picadora. Fins a les 10 del matí podrà entrar qui vulga al recinte, qualsevol persona que vagin a les seues vivendes o que vagin a les seues colles o penyes podran entrar sense ningú problema. I a partir de les 10 del matí ja només podran entrar els corredors, els que vagin a quedar-se en el carrer per a córrer l'encierro. Tenim que ser conscients que tots tenim que portar les mascaretes i que tenim que deixar lliures les barreres per a que puguen refugiar-se els corredors que vagin davant dels bous. I serà el dispositiu que s'ha ficat, molt senzill, perquè han hagut, corren per ahir moltes versions diferents, però el real és que s'accedirà per el Raval o per la Picadora. Fins les 10 del matí podrà entrar qualsevol persona a la vila que vagi pues, a les seues vivendes, que vagi a les seues penyes o que vagi als seus carafals. Tots aquells que el que vulguin siga participar en l'encierro, és a dir, córrer, i això s'entraran a partir de les 10 del matí. I es deixarem aquest espai de temps, controlant qui entra, ja t'he dit, que sempre que complisquen edat i vagin ben calçats, i això es podran entrar en l'encierro, tots tindrem que portar mascareta, i el que hi ha que ser conscient és que tenim que deixar les barreres lliures per a que puguen refugiar-se els corredors quan siga necessari. Està comentant lo de les barreres i molts estaran dient, bueno, però i sa quantitat de gent, recordeu que els corredors són mils de persones, no? Crec recordar, si, per dir-vos algo, 5 o 6.000 persones en sí, tota la vila. Sí. Entonces, és quantitat, deixeu-lo les barreres lliures i sobretot, anem amb cuidado. Com era això de i com antes n'hi ha almorzar, si bebes no torees o si bebes no conduces, no sé, té igual, el que siga, però si bebes, queda't en la penya. Efectivament. Tot aquell que, a més, pues, bueno, ja fa molt de temps que segurament des que vagin a vindre tampoc han tingut l'oportunitat de córrer l'encierro, així que tenim que ser el més prudents possibles. Se pot esmorzar després, que l'encierro se va sí, prontet. Es començarà a les 11, es començarà a les 11 i quart hem acabat. Així que, pues, bueno, molta responsabilitat, no se deixarà accedir al recinte taurí a ninguna persona pues, que hagi begut massa, que no vagi en el calcer adequat ni la roba adequada per a poder córrer i que no siga major d'edat. Així que ahir tot se... conscients que és un encierro de bous braus de Fuente Imbro important, i important vol dir perillós. Com vol dir perillós, pues tenim que tindre la màxima seguretat. En el recinte taurí tindrem les postes d'infermeria com a sempre, ja tenim el doctor Traver, que és el nostre cirurgià taurí de capçalera preparat, i jo com sempre dic, el més contents que estem en Almassora sempre és quan li paguem al doctor Traver per no fer res. Així que esperem que este any se'n torni a anar cobrant sense fer res. Per això hem d'extremar tots la prudència. A més, en aquest encierro també contem, com sempre, també en els col·laboradors taurins que han estat treballant aquestes setmanes
una barbaritat. Han fet moltíssimes reunions, hasta les tantes, per tal de que tot estiga perfecte i preparat per al dia 9, però també per a la resta de la setmana, que, aniré, que seguirem fent actes taurins, els col·laboradors, la veritat que des d'ací quasi sempre ens oblidem d'ells perquè passen desapercebuts, però jo sí que enguany pues, vull donar-los les gràcies, perquè sense ells no se podrien fer bous al carrer, pues donar-li les gràcies per tot el treball i enguany, a més de col·laboradors taurins, s'han convertit també en informadors Covid. I això també és important, ells mateixos pues, els han tingut que formar per a que sàpiguen les mesures Covid que s'han de guardar. Tindrem també en dos o tres llocs estratègics mascaretes i gel per si algú s'ha oblidat o li ha caigut o se li ha trencat la que porta, pues que en seguida proporcionar-li en una altra. Així que, bueno, avui en recordem-nos també un poc d'ells perquè tot pareix molt fàcil, però se veu fàcil perquè hi ha moltíssimes persones treballant darrere, policia local també ha estat en ells treballant en tot aquest dispositiu. A nosaltres se uniran també gent de protecció civil, policia autonòmica, o sigui que moltíssima gent que estarà velant per la seguretat de tots i jo crec que té que ser un èxit. I apoyant la nostra alcaldessa, teniu que tindre en compte una cosa, sí, si per aquest any no podeu anar perquè n'hi ha molta gent allí, teniu a Televisió d'Almassora que... Ah, bueno, mira, veus, i Televisió d'Almassora és una oportunitat també ideal. Perquè ens quedem a casa fent-lo perfectament. Efectivament, tots aquells que no siguem corredors o que no tinguem casa en la vila, tampoc anem a ningú a tindre ningú problema per a veure-ho còmodament des de Caixa, des de Televisió d'Almassora, que han ficat ja les càmeres i tot per fer aquesta retransmissió en directe. Estarà Raül ultimant allí tot, per tal de poder fer aquesta retransmissió en directe de lo que serà aquest primer encierro que el podrem veure perfectament des de nostra casa. Mercè, moltes gràcies per haver-nos atès una vegada més. Algun missatge? Sí, que tampoc està en el codi, però que tots aquells que pues, bueno, teniu que agarrar el vehicle per algun motiu, pues, que sapigueu que hem habilitat dos zones d'aparcament noves, una en la zona de la piscina i l'altra pues, la de sempre junt al centre de salut del carrer Sant Pere, que també tenim una gran zona d'aparcament. Així que, per favor, evitem deixar els cotxes tirats per a qualsevol costat, perquè després se complica moltíssim la circulació i se fa molt difícil el poder fer els actes en normalitat si tenim cotxes per tots els llocs. Però el millor de tots és que caminem, que s'aplega a qualsevol punt d'Almassora en 10 minutets, millor caminem, ens mantenim sans, en forma, i no deixem els cotxes per llocs que després no podem tindre. També recordar els horaris, totes les penyes i les colles, que sé que teniu moltíssimes ganes de festa, que sàpigueu que fins a les 2 del matí està permesa tindre la música entre setmana, però que i les vísperes de festes fins les 4. Recordar-lo que hi haurà, que nosaltres molts estarem de festa, però uns altres tindrem que treballar, així que tenim que fer-lo compatible l'un amb l'altre. Que totes les penyes que vulgueu podeu arribar-vos a l'Ajuntament, al mostrador d'informació, que com sempre vos donarem bosses per a tirar el fem. Així que no el tirem en el carrer, tirem-lo en les bosses i depositem-lo en els contenidors que estaran al vostre abast. I per últim, pues bueno, recordar-vos el de sempre, que sigueu respectuosos en totes les persones que treballen en la festa i que estan també de festa, i sobretot, també, sobretot no, també en el mobiliari públic, que acabem pagant-lo tots i a veure si celebrem també que hem fet unes festes en les que no hem fet maleses per tot el poble. Moltes gràcies, Mercè. Me sumo a tots els desitjos de la nostra alcaldessa. Amics, sigueu feliços i passeu bones festes. Hasta luego.